Ara el que vull fer és comunicar el main QML amb el rerefons. Per fer-ho, el primer que haurà de fer serà dintre de Lliscant 00 és posar-li a botó tramet una senyal de comunicació. Aquí vaig a l'editor i veig que tinc ara aquest àlies de botó tramet. Ara el que faré serà afegir-li, doncs aniré a la implementació i li posaré que sigui clicket. Ok, i també voldré veure doncs el text que tinc posat, per tant també hauré d'afegir a Lliscant 00 que el text lliscant el text d'entrada també el vull poder visualitzar. És text input TE. Me'n vaig ara a la implementació de Lliscant 00 i aquí el que voldré serà posar console.log i aquí serà text control espai input t punt text acabo un punt i coma i veig ara si això funciona. No està sortint perquè segurament això ho haurem de posar dintre del main QML en Lliscant 00 form. Vaig a posar això en marxa i veig que ara puc trametre text d'entrada canviat i veig que això m'està funcionant.